Requerim a l'escenari a Jordi Rivera en qualitat de solista en la interpretació d'aquesta peça i a Marcos Verdú, director i compositor de la mateixa.
Gràcies. Quan vaig decidir que deixava el grup, vull contar la història del per què la peça. Quan vaig decidir que deixava el grup, entonces. A mi no m'ha recordat que quan m'enganxe, quan vaig decidir que deixava el grup, deixava de dirigir el grup, que sempre estem confundint i no és així. Vaig presenciar un dia un concert, Marcos tocava, com bé dit antes, de la música protestant, continuava tocant, per supost. En aquell concert despedia el seu director, que era Mario Roig Vila, que és un conegudíssim trombonista, conegudíssim compositor, conegudíssim director, vamos. En aquell concert van tocar dos obres. Una era Marcos, la de Arturo Marcos, no recordo el nom, Danzón número 2, perdó, y de Óscar Navarro de Libertadores. Dos trozos de obres, pero espectaculars. Però si aquest concert ja era molt singular per això, i aquesta obra de mi vam acabar plorant, jo personalment, a part d'avui de vaig dir també vam acabar molt emocionats, va tenir una particularitat que era que Mario va decidir fer una música en la qual ell participava en trombó solista i l'acompanyava tota la banda de música. Pues a mi allò em va impactar tant, era un minut i mig de música, era però molt bonic, amb molta delicadesa, molt bonic de veres. I quan vaig decidir això vaig dir, Marcos, vull que facis algo con lo de Mario, però per dolçaines i la percussió. I ell em va dir, no patisques, així romàntic, tal, Marcos, sí, això. I d'allò passava el temps, i jo deia, Marcos, que has d'ensenyar-ho, que això nosaltres no som professionals i tu faràs ahir, tranquil, mira, més has de fer això, més has de fer l'altre. Oh, dic, bueno, i arriba a mi i diu, sent això, i quan ho sent, perquè allò, torno a repetir, durava un minut i alguna cosa, quan sent allò dic, tio, has fet una obra, però espectacular. En la duració res tenia que veure, dic, jo t'hagués demanat fer això, però jo, si em pots a fer-ho, ho fas d'aixina i això té que ser d'aixina. Dic, pues Marcos, si tu vols d'aixina que ho has parit, jo ho tocaré i adelante. I d'ahí naix Carlos Sener. Carlos Sener, com bé ha dit Josep, el presentador, en cada moviment està repartit en 7 moviments, diguem, que no estan separats, intenta explicar el que jo he sentit en estos 7 anys de direcció. I el moment de final li vaig demanar, jo dic, Marcos, les obres sempre acaben, normalment, en un fort espectacular i tal. Intenta posar-ho al revés, vull que sigui al contrari. En un moment de recolliment per a mi, de pensar les coses, de reflexionar i d'estar tranquil i pensar-ho tot i haver disfrutat del que he disfrutat. Per això la peça tus fortos i acaba en un pianíssim, jo tocant de solista i el pianista acompanyant-me. Que ho entengueren el per què l'obra està fent aixina i que refleja el que ha passat durant 7 anys.